Aquest tipus d'establiments formen part del grup de grans consumidors d'aigua. Ara, 5 d'aquestes empreses ubicades al municipi de Maó han optat per reduir el temps assignat en els programes de rentat i també la quantitat de pressió de les mànegues. L'Ajuntament de Maó s'ha reunit amb les benzineres que tenen rentat de cotxes per proposar una reducció del consum d'aigua de la mateixa manera que s'ha reunit amb altres grans consumidors. La regidora de Medi Ambient assegura que ha rebut una molt bona resposta per part d'aquestes empreses i que han entès que rentar el cotxe no és una activitat imprescindible en temps de sequera. Cadascun dels seus clients empren desenes de litres per rentar els seus vehicles. La freqüència amb la qual ho fan és la clau perquè la mesura sigui realment notòria. Si estiu com que vaig passar platja i s'embruta molt, pues no se l'ha de fer gaire net, la veritat és que no. El cotxe la verdad es que tardo bastante en lavarlo. O sea, por lo menos una vez cada 2 meses, cosas así. És una mesura, crec que amb bona intenció, però realment qui necessita netejar el cotxe emprarà l'aigua que necessiti realment per emprar el cotxe, no? Encara que reduixi la pressió i el volum d'aigua, al final, doncs, fins que no estigui net. D'altra banda, l'Ajuntament ha proporcionat pistoles a les nàutiques i ports esportius per evitar el malbaratament d'aigua als pantalans. Amb la col·laboració dels diferents sectors i els ciutadans, es podran evitar mesures més dràstiques com talls en el subministrament.